Aquesta és una de les 3.000 targetes que l'Associació de Comerciants de l'Eix Comercial ha començat a repartir entre els establiments del carrer Major. A banda d'efectuar les compres, el servei permet gaudir de descomptes i el pagament del transport urbà. La iniciativa ha estat molt ben acollida entre els comerciants d'aquesta zona de la ciutat. Amb les targetes Lleida Comerç es poden pagar les compres que els clients realitzin i l'usuari pot gaudir de descomptes als establiments de l'Eix Comercial i de regals com entrades al cinema o a PortAventura. El president de la Federació de Comerciants de l'Eix, Carles Fontova, afirma que la targeta funcionarà en el 70% d'establiments i afegeix que la federació vol repartir 10.000 targetes fins a la campanya de Nadal, xifra que suposa un 10% dels clients d'aquests establiments. La targeta Lleida Comerç també permet pagar el transport urbà. Aquesta targeta ens fa ser totalment únics a l'Estat perquè incorpora una altra oferta, que és el fet de que ens serveix per pujar als serveis de transport urbà i interurbà. Porta el xip magnètic que et fa que nosaltres al tensar-la al detector de l'autobús ja ens descompta un viatge i això fa que siguem realment pioners en aquest sentit. Les grans cadenes no s'han adherit a la iniciativa perquè ja disposen d'una targeta pròpia. La majoria d'establiments en què tindrà validesa el servei són els comerços petits i familiars. La major part dels comerciants de l'Eix creuen que la iniciativa és bona. Les iniciatives sempre són bones, són per provar-les i si se sap si va bé o no va bé, però de moment no m'ha entrat al tema. A mi em sembla bé, el que passa és que no sé quin resultat donarà. Jo crec que per aquí Lleida pot ser factible, pot ser bona. La campanya de divulgació de la targeta Lleida Comerç començarà aquest setembre amb la instal·lació d'un punt d'informació a la plaça Sant Joan, que permetrà donar a conèixer als ciutadans els avantatges del servei. De moment, però, els comerços inscrits disposen de tríptics on s'explica la utilitat de la targeta, així com fulletons per donar-se d'alta. La quota anual de manteniment i renovació de la targeta és gratuïta i es pot sol·licitar en qualsevol oficina de la Caixa, als comerços associats o a la seu de la Federació de Comerciants de l'Eix.